Hola, bona tarda. Si es pot fer esport en l'embaràs és una pregunta freqüent realitzada a les consultes d'obstetrícia, inclús als propis metges. És important diferenciar el concepte d'esport, que regeix per unes marques, per una certa competició, que no l'activitat física, que és el fet de mantenir-se en forma durant el que serà l'embaràs. És important l'activitat física implica molts pocs riscos a nivell de la gestació i múltiples estudis han observat els seus beneficis. No hi ha associació entre avortaments de primer trimestre, metrorràgies, baix peix al néixer o retras de creixement intrauterí. És important, però, que existeixin unes modificacions en els hàbits esportius perquè ens hem d'adaptar a les modificacions que hi ha en el cos de la dona i els requeriments fetals. És important realitzar una primera visita amb el personal sanitari, sigui metge esportiu, metge capçalera, obstetra, que ens faci una avaluació del risc i decideixi quines d'aquestes pacients podran ser les candidates a seguir fer una activitat física i quines estarà contraindicat. Com a contraindicacions absolutes, obtenim les malalties cardíaques o pulmonars mal controlades, una incompetència cervical, portadores de sarclatge, gestacions múltiples amb riscos de part prematurs, normalment els sagnats anòmals a partir del segon i tercer trimestre, quan existeix placenta prèvia, que és la placenta a l'orifici cervical intern, quan hi ha una ruptura de membranes, una preeclàmpsia o una anèmia severa. Com a contraindicacions relatives, podríem tenir avortaments de repetició, parts pretermes, anteriors, i obesitats mòrbides o anorexies nervioses. És important entendre quins són els canvis que produeix la dona durant l'embaràs per entendre els canvis en l'esport, com s'adapta això en l'activitat física. A nivell cardiovascular es produeix un augment del volum sanguini de fins a un 45%, augmenta la freqüència cardíaca entre 15 i 20 batecs per minut i augmenta el gas cardíac. A nivell de l'aparell respiratori disminueix el volum residual, augmenta la necessitat d'oxigen en repòs. A mesura que augmenta la gestació, l'úter fa una compressió del que és el diafragma i la respiració només es mantindrà pels músculs del tòrax. Això fa la característica de respiració dificultosa al tercer trimestre i és l'alcalosi respiratòria fisiològica de l'embaràs. A nivell de l'aparell locomotor existeix la lordosis lumbar fisiològica. Això és degut al canvi de centre de gravetat de l'embaràs per el creixement excèntric de l'úter i per l'augment de pes, aquesta lordosi modifica el centre de gravetat de les dones. A més, una hormona de l'embaràs que es diu relaxina, que primer està sintetitzada al cos lúti i després a la placenta, el que fa és que augmenta la laxitud dels lligaments. Això, l'explicació biològica és que facilita la laxitud lligamentosa a nivell de la simfisis púbica i ajuda al canal del part, però a nivell pràctic la laxitud de les articulacions augmenta i poden haver-hi més contractures i més lesions. La dona experimenta un augment de pes de 10 a 15 quilos durant 9 mesos, un augment de pes molt ràpid i el centre de gravetat es modifica. La resposta fetal a l'exercici matern, s'han realitzat diversos estudis, es van començar cap als anys 1980, en un primer moment es va associar a defectes del tub neural amb hipertèrmia, retrasos de creixement, baixos pesos. L'últim metanàlisi realitzat per l'Escola Americana d'Obstetres i Ginecòlegs evidencia que sí que hi ha canvis en la freqüència cardíaca, augmenta entre un 10 i un 30% dels batecs fetals, així com també augmenten els moviments fetals, però això no implica una morbimortalitat fetal. En els canvis del peix al néixer sí que s'ha vist que existeix només en el subgrup d'esportistes d'èlit, on s'ha vist que els pesos al naixement són entre 200 i 300 grams més petits que les que no són esportistes, però amb totes les proves que s'han fet de dopplers, resultats perinatals, són estrictament normals. Els beneficis de l'esport són diversos, millora la funció cardiovascular, la circulació sanguínia, la tensió arterial, millora la capacitat pulmonar i la ventilació, millora el guany de pes, el dipòsit de greix es distribueix de manera diferent, millora el restrenyiment, el trànsit intestinal, preveu la diabetes gestacional o pot preveure per la tolerància als hidrats de carboni, millora la postura, augmenta el to, la força i la resistència, tonifica els músculs abdominals i disminueix l'ansietat i ajuda a la conciliació del son.
El 1985 es va realitzar les primeres guies amb embaràs i esport. Han canviat molt respecte a aquells anys. L'última guia del 2017, actualitzada fa 2 o 3 mesos, ens recomana realització, bueno, sempre consulta prèvia per veure el risc, realització d'un exercici aeròbic moderat on no se superi més de 140 batecs per minut, que és el 70% de la freqüència cardíaca màxima de les dones, realitzar aproximadament 150 minuts per setmana i ja està. Bueno, caminar, nedar...